I em dóna aquesta impressió de que pintant intento comunicar-me amb una altra dimensió, per dir-ho d'una manera. L'art pot insinuar coses que la ciència intenta demostrar. És un llenguatge que val per si sol, surt més enllà inclús de la teva voluntat, però jo deixo que em mani el quadro, saps? Més que vulgui dominar jo com vull que sigui la resolució del quadro, prefereixo que ho faci ell. Hi ha quadros que volen acabar-se d'una manera que és poc previsible, llavors doncs comences a encallar-te allà i mira, doncs, avui m'he tirat 17 hores amb aquest quadro.